Bon dia, som l'Escola Cor de Maria Sebastida i us volíem presentar la nostra ponència. L'aigua és imprescindible per un esportista? Esperem que us agradi l'explicació de totes les feines que hem realitzat. Vam fer una conversa en què era necessari en un esportista i ens van sortir les següents preguntes. L'aigua és important per un esportista? L'aigua és imprescindible per un esportista? L'aigua ens fa suar? L'aigua s'hidrata? L'aigua ens fa fer pipí? A partir d'aquí van començar les nostres investigacions per tal de resoldre totes aquestes preguntes. La primera pregunta que vam respondre va ser si era important o imprescindible. Vam buscar-ho al diccionari i vam veure que l'aigua és imprescindible, perquè sense aigua el nostre cos no està suficientment hidratat. Vam estar observant la quantitat d'aigua que tenim al nostre cos des que naixem fins a que som grans i que segons l'activitat física que realitzem, el nostre cos perd una quantitat d'aigua i cal recuperar-la. Com? Hidratant-nos. Un cop vam saber que era imprescindible beure aigua, vam buscar els beneficis que portava l'aigua al nostre cos. Vídeo. Per tant, i com ja deveu saber, s'han de beure uns 8 gots d'aigua al dia. Al matí 2, activar gans interns. Abans de menjar 1, la digestió facilitem. Abans del bany 1, manté la línia. Per la tarda 2, per refrescar. Després d'entrenar 1, que hidrati després d'entrenar. I per la nit 1, va reduint la tensió i evita infarts i atacs al cor. Què passa quan bevem 8 gots d'aigua durant l'horari escolar? Vam voler fer un experiment de què passaria si bevem 8 gots d'aigua mentre estem a l'escola. Vam veure que quan no bevíem tanta aigua no anaven al lavabo tan sovint, però quan bevíem els 8 gots tenien que anar al lavabo constantment, com veieu a les gràfiques. Quan bevem, on va parar l'aigua? Com que anàvem tantes vegades al lavabo, vam tenir la curiositat de saber quin era el camí que feia l'aigua fins a convertir-se a l'orina. Vídeo! L'aigua passa per... Quan bevem aigua, l'aigua passa per la cefa. Després va per els ronyons. Després passa per els cinetes, que són uns conductes que separen el bo del dolent que va per cor, i després passa per la feta urinària, va per l'uretra i es forma l'orina. Com podeu veure, després de ser produïda pels ronyons, recorre els urèters fins a la bufeta, on s'amagatzema, i després és expulsada fora del cos a través de l'uretra. Què és la suor? Les mestres ens van fer una sèrie d'exercicis per tal veure com afecta la suor al nostre cos. Vam estudiar que la suor és un líquid clar i de gust salat, que es produeix quan fa calor o quan fem exercicis amb l'objectiu de refrescar-nos el cos. Un cop vam començar a suar, vam notar la necessitat de beure aigua. Eliminem la suor del cos a través de la pell. Uf, necessitàvem molta aigua. Les begudes isotòniques. Va vindre la mare i la cosina d'un company de la nostra classe per ensenyar-nos els menjars als esportistes, que era necessari per menjar abans, durant i després de fer esport. També vam parlar que l'aigua és un element imprescindible en els esportistes, però les begudes isotòniques també són molt recomanables quan es fa esport.
Ens van ensenyar a fer una i vam necessitar el següent. 1 litre d'aigua, una llimona o taronja, 6 cullerades de sucre, mitja cullerada petita de sal. I estava boníssima. Sabeu quin era l'element imprescindible per fer-ho? Doncs l'aigua. Vam crear un Kahoot. Després de totes les investigacions i tot el que hem après, vam crear un Kahoot per posar a prova als alumnes de quart de primària. Vam recordar tots els conceptes treballats, vam treballar l'expressió escrita i vam passar una bona estona a través del joc. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat la nostra ponència i que hagueu après moltes coses amb nosaltres.